Comunicar, que en realitat vol dir posar-se d'acord, per mi és el més rellevant i, de fet, és el que ha sortit en aquesta jornada d'avui. Dèiem per què quan es lluita contra el canvi climàtic genera tanta controvèrsia. I entre les grans conclusions que crec que han sortit són conclusions de sentit comú. Vol dir que què és la controvèrsia? En realitat és tenir punts de vista diferents. I aquests punts de vista diferents no són necessàriament dolents, però potser en el passat s'havia abordat el tema de canvi climàtic, sobretot l'adaptació del canvi climàtic, al punt de vista de les ciències naturals, al punt de vista fins i tot de l'economia, però la societat en ella mateixa i la seva resposta a través de la política i a través dels partits que acaben votant o de les opinions que acaben tenint, no s'hi havia incorporat prou. I jo crec que en aquesta jornada s'ha vist la necessitat d'incorporar el diàleg social i el diàleg polític també en aquesta necessitat de debat. És un debat que té múltiples opcions per ser solucionat. Cal que entre tots busquem quina és la que més ens ajunta a favor d'aquesta solució. Nosaltres som el que el nostre entorn ens faci. Nosaltres som l'idioma que parlem, la nostra llengua, també som aquelles coses que ens acompanyen, quin tipus d'arbres tenim, quin tipus d'ocells, quin tipus de plantes i menjar acabem tenint. La nostra cultura, en realitat, és la suma de moltes coses, de forma de ser, de forma de menjar, de forma d'interactuar. Quan això canvia, quan de cop amb el canvi climàtic doncs, les plantes que tenim al nostre voltant ja no són les mateixes, i ara veiem com que hi ha també abocats, hi ha fruites tropicals, els arbres que hi ha als nostres carrers ara són més palmeres que no pas plàtans, que abans n'hi havia més i ara cada any hi ha menys. Això també canvia la nostra forma d'enfrontar-nos al món, la nostra forma de relacionar-nos entre les persones. I això marca el ritme de la nostra societat. I, per tant, entendre que aquest ritme de la societat, de les persones, s'altera amb el canvi climàtic i que ens genera tensions entre nosaltres és molt important, perquè això ens ajuda a trobar explicacions de per què estem enfadats. La societat ara està molt enfadada i de seguida ens barallem per tot i en l'àmbit polític, en l'àmbit personal. Hem d'intentar baixar aquest nivell d'enfadament i això passa per parlar més i per parlar de les coses com són. Si això em fa enfadar i això em fa content, doncs busquem aquelles coses que eviten que la societat ens enfadem. Això és el que intentem fer en jornades com aquestes, posar un punt de vista, si tu vols, un títol, a vegades una miqueta provocatiu, però amb la voluntat de trobar la solució a la provocació. No emfatitzar allò que ens fa discutir-nos o ens fa no estar d'acord, sinó en veure quina és la manera de trobar l'acord i de trobar una situació comuna que tots ens facin, potser no feliços del tot, però tampoc infeliços.